A principi d'aquests anys el propietari va canviar de propietari i des del Departament de Política Territorial de l'Ajuntament de Montcada i Reixac es va començar a iniciar les lleacions per poder eh, arribar a una, un acord. En aquest espai el propietari volia fer una edificació de, bueno, de vivendes eh, de venda pública Llavors el que hem fet és cedir un espai municipal en el qual el propietari podrà fer aquestes vivendes, però en lloc de ser de venda pública serà de protecció oficial, seran de lloguer i de protecció oficial. I juntament amb aquesta acció podem dir que ara mateix a dintre del municipi de Montcada tenim ja tres espais públics, que abans eren de propietat privada, que és per exemple la Can Casamada, que ara és una escola de bressol, Tenim la casa de la ratea, que ja és propietat pública, que s'està adequant i només queda decidir quins serveis a la ciutadania donarem. I, finalment, la serveixeria d'estiu del carrer Montiu en aquell moment va sortir el compromís ferm del govern i el meu particular de que intentaríem per tots els mitjans recuperar doncs, aquest espai que és la, on la gent de Montcada en gaudia més, que era la zona jardinada, els jardins de la cerveseria, i això avui el compromís és una realitat, compromís que es veurà reflectit perquè requereix dels acords jurídics corresponents. Permeteu-me avui que per la part més que em toca des de més directa, doncs, perquè en aquell moment va ser el blanc de les crítiques en aquest aspecte, doncs, que es pugui sentir més... M'he satisfet d'aquest doncs, acord doncs, que d'alguna manera manifesta la voluntat decisiva del govern de tirar endavant aquests projectes pels quals se sent compromès.